ja esperit voraç, no es podia domesticar. Buenas, Carles, ja estic preparat. Pla turístic avui en ganes, ja preparat. Sí, l'únic que trobo jo que no vas molt ben preparat per a veure les abelles. Abelles toca, pues no vaig ben preparat, No, no molt. El tindrem que preparar. Però bueno, que en un segon ho tinc arreglat, espera, ja veuràs, Ara sí, Joan, ara ja estàs preparat. Anem-nos-en a veure. Tinc ganes, va. Ara sí, ja estem, plena experiència turística, Mel. Comencem? Bueno, començarem ensenyant el fumall, ja que el fumall és un ferrament indispensable per a poder obrir una colmena, ja que gràcies al fum tranquil·litzem un poc a les abelles. Fumar i bé de fumar i ben adormidetes. I compta'm què estem veient, així. Bueno, doncs estem veient una colmena Lions. Anem a treure ara el quadre de la vora, el cepillo sempre a la mà per no matar abelles, i veureu que tot això d'ací és el cello, és un quadre de mel, per un costat i per l'altre. I podríem traure mel ja d'este quadre, és temporà o com funciona la cosa? Bueno, treure mel no, perquè depèn del moment. En aquests moments sí que estem en un moment en la flor del taronger en què es podria fer també i treure el quadre de mel, però no és el cas, perquè l'apiturisme el fem tot l'any i com és normal en tot l'any no n'hi ha sempre mel que treure. I passem de la mel al quadre de cria, no? Sí, senyor. Fumem un poquet, no? Sí, Perquè primer fuma-les una miqueta per dins. Que adormir-les. Tot això que veus així és cria. I així veus a totes les abelles treballant. La part de baix se convertirà en mel finalment o com funciona? Correcte, després, al final de florida, el que fa és nàixer tota aquesta cria i en aquesta cria ne van a posar mel. I a poc se ens van ja alborotant les abelles, però m'has comentat que podem veure tant abelles mascle com femella, no? Sí, per supost. Ara, si vols, pràcticament el 90% de que n'hi ha a la colmena són abelles, però si trec un quadre podràs observar que també estan els mascles, que és el zángano. Com es diferències? Simplement perquè és més gran. Mira, si ne tens un, mira-lo. Carles, per fi ens podem llevar ja la careta i arribem a la part més turística d'aquesta activitat, no? Sí, clar, ara en aquesta última part anem a provar els 4 tipus de mel que nosaltres elaborem per a que es pugueu degustar i valorar. I per on comencem? Anem a començar per la mel més suau, que és la de taronger, la de Sar, que estem elaborant-la en mateixos moments, en aquesta època. I bé, Carles, com arribeu a la conclusió de que el vostre negoci familiar de tota la vida el passeu ara a una experiència turística oberta a tot el món? Sobretot perquè la meva germana i jo, que som la tercera generació en aquesta família d'apicultors, vam decidir fer aquestes visites i aquests tallers perquè la gent no sabia molt sobre el món de les abelles i de l'apicultura en general. Entonces volem donar un poc a conèixer més aquest món i que la gent sàpiga el que realment costa de fer la mel. I bé, Carles, tenim així com el final de festes d'aquesta experiència turística, què seria Efectivament. Per últim anem a provar el panal de mel, que és directament la mel, sense extreure de la colmena al teu paladar. Seria la forma més natural de prendre mel? Sí, efectivament. Com se prova això? Això es pega un xicotet mos, es xupla la mel i quan se queda sols la boleta de cera la tires. És com si fos un caramelo. Doncs vinga, no ens queda res més per acabar aquesta experiència que t'està. Així sí, experiència 10. Bé, família, i en este paratge entre costa i muntanya faltaria per fer l'experiència completa turística, la foto de record, no? Sí, efectivament, fem una foto. Doncs vinga, fiqueu-se i ho tindrem.